en un moment donat faig un canvi de vida a la meva vida, valgui la redundància, i acabo ensenyant, o bueno, acabo sent profe, ensenyant, ja ho han de decidir uns altres. I decideixo una, que tot el que he fet, hòstia, no ho llançaré. Vull dir, ara, que això és la part d'ensenyar, i això és la part d'aprendre, em sembla una mica dur, no? I intento, una, capitalitzar el que he fet servir i fer-ho servir per ensenyar. Llavors, en la major, més o menys, a partir d'aquí entro en la part on centraré més teoria i la pràctica us explico en el cafè, no? Però en teoria faig servir molt el meu entorn personal d'aprenentatge barra portafoli, barra cosa que tinc a la xarxa per ensenyar. I intento seguir els estudiants a través de tots els ginys que tinc muntats. Les reflexions que pensaria d'una classe les faig en el blog, serveixen per tothom i redirigeixo els estudiants en el blog molts cops. Les presentacions, tots els materials que faig, les bibliografies, tot ho faig en el blog, en el gestor bibliogràfic. Llavors els apunto cap allà. Això va de conya, perquè a vegades et truca algú o t'envia un mail i et dius, tens alguna cosa de... Ah, doncs la vaig fer per una classe i quan que ho tinc en el blog, aquí tens l'enllaç. I penses, què dius de puta mare? Mira com s'ho curra els mails que em responen. I dius, no, ja ho tenia fet. És qüestió de reciclar. Però bueno, quan ho fas un cop, entre cometes, ho fas bé vull dir que... Bé no en el sentit que ho he fet molt bé, sinó de que és fàcil reutilitzar-ho. Bueno, doncs, quan algú em demana bibliografia d'algun tema, has llegit alguna cosa de... N'agafo una que ja tinc, li trec això, li poso l'altre, li poso un altre títol i ja la tens. I resulta que al cap de 3 mesos, a classe, em surt el tema i llavors ja la tinc feta. La idea aquesta que aquest pal de paller que ets tu i tot gira al teu voltant, ostres, acaba tenint molt de rendiment. I això, a nivell macro, què passa? Aquí entrem encara més a la part de teoria i de ciència ficció, però resulta que m'imagino a diferents plers, diferents xalats com jo, estudiants o no, o profes, que acaben fent tot això a classe. Alguns campus virtuals, Moodle potser més obert, el de la UOC, estem en això, cada cop és més fàcil que les coses entrin i surtin, perquè tenim APIs obertes, perquè tenim RSS, llavors jo ja puc posar dintre les meves aules de la UOC agregadors de blocs que veuen del blog roll que vaig muntar fa uns anys, puc posar-hi alguns PowerPoints meus dintre, perquè com que és HTML no hi ha cap problema, puc enllaçar algunes coses, tenim un Twitter que ja es pot alimentar des de Twitec i des del mòbil, però els veu des de dintre de l'aula i a fora no. Comença a ser molt fàcil que no sàpigues ja on estàs, el qual per mi és positiu, eh? Després això té uns problemes, que te'ls afronto després, però... És a dir, en la prova de jugueza visual aquella que posa allà del Forges, de bueno, i qui és qui és la que aprèn i qui és el que ensenya, jo crec que és important que acabi sigui menys rellevant. En el fons, pel que deia jo venia aquí a ensenyar i com vaig veure el percal que portàveu ahir a Twitter i la setmana passada vaig dir, hosti, jo els ensenyaré què estic fent i ells, si aprenen o no, ja és problema de l'Enric per m'ha convidat, no? Però vull dir que arriba un moment que, hosti, pensar que tu pots anar a ensenyar així d'aquesta manera és molt dur. Us parlo sobretot, per exemple, d'un màster d'administració electrònica que estic fent, on jo tinc un perfil, però hi ha gent que és de dret, hi ha gent que és del món de, diguem, de l'administració pública, hi ha gent que són informàtics, és impossible saber d'aquestes 3 disciplines. A més, jo que sóc economista no sóc cap de les 3, no? Llavors, bueno, doncs anem a compartir i a fer-ho entre tots plegats. Moralejas, i aquestes són les parts dures que amb les que jo volia començar i que les deixo pel final, però no us lliureu d'elles. Per mi crec que es conforma 4 espais en el que és l'aprenentatge. Hi ha un punt de docència que crec que és irrenunciable. Llavors, jo quan sento el moviment edupunk més radical de no, institucions no i centralització no i tal, penso, home, però hi ha un lloc on jo posar les notes. Deixant de banda que hi ha una llei de protecció de dades que no me les deixa posar com un comentari en el blog de tothom, hi ha un lloc on hi ha una gestió de l'ensenyament. Que això ha de determinar l'aprenentatge, no. Però que, bueno, que hi ha una part de gestió acadèmica, digueu-li com vulgueu, o gestió de l'ensenyament, gestió dels objectius docents, gestió de... Jo crec que això és irrenunciable. Que està molt lligat amb el component d'avaluació, no n'hem parlat massa aquí. Carles crec que n'ha parlat una mica, però això és un problema. Quan tot ho tenim escampat, llavors la manera de capitalitzar, de centralitzar les coses, jo no sé si ha de ser aquesta cosa verda d'aquí, la que sigui aquest on te centrem la part de l'avaluació, però és una cosa molt rellevant. En els propers 50 anys, potser d'aquí en Bolònia, d'aquí 1000 anys, igual sí que tenim una manera millor de les competències i tal, però de moment és només en els llibres i en els grans llibres blancs, però siguem realistes, de moment l'avaluació no és aquesta.
Això està en oposició, si voleu, amb la part més d'ensenyament versus aprenentatge i la part més d'avaluació versus el social, no? Jo crec que d'alguna manera hem d'aconseguir que aquestes quatre coses es parlin. Crec que el ple, i sobretot el, com es diu això, la constel·lació de plers poden ajudar a això molt. A la mesura que tinguem competències digitals de filtratge, d'agregació, digueu-li RSS, digueu-li APIs, és igual. Des de, diguem, que el docent pot filtrar i capitalitzar i tenir un embut, i mentre l'altra banda de l'embut sigui dispersió total i que sapiguem capaços d'això conjuminar-ho, crec que això és possible. I crec que si això pot fer-ho són els plers. Els plers, insisteixo, i els docents o ensenyants o professors, digueu com vulgueu, en la mesura que siguem capaços de situar-nos com a aprenent, tindrem un ple que es podrà parlar amb els altres. En la mesura que no siguem capaços i creiem encara que som unidireccionals, aquest esquema no funciona de cap manera. Entre altres coses, perquè tenim aquestes dicotomies de planificar, no planificat, formal, no formal, que també són les que s'estan carregant el sistema. Ara teníem molt clar a quin quadrant estàvem. Jo crec que cada cop tenim menys clar. Tenim una part formal on el blau és la part formal que jo decideixo què feu tots. Llavors jo deixo que tenim un temari en 5 mòduls i els mòduls són aquests. I aquí tenen els llibres de text, obligatori comprar-los, obligatori subratllar-los mentre jo parlo a classe, i això és el que hi ha. Clar, arriba un moment que tenim materials en obert i dic, va, substitueixo el mòdul 1 i el 3 per materials en obert. D'un wiki, d'un tio que, de l'MIT que ho ha fet molt bé i com que la gent parla anglès de conya a la meva classe, doncs ho farem servir. Que arriba un moment que, a més, em salto no formal, que seria el mateix però en versió petit, clar, hi ha gent que s'ho munta pel seu compte. Llavors, com lligo la part formal, la blava aquesta on jo dic què, i la part de l'informal que la gent s'ho munta pel seu compte? Jo crec que en un moment hem de ser capaços de fer aquesta mena, jo li dic transaprenentatge, de dir, doncs, el temari és aquest, la gestió de l'aprenentatge la faig jo, que sí que crec que sóc capaç de fixar els objectius docents o els objectius d'aprenentatge millor que tu, i això probablement és bastant vàlid a P5, en el màster d'administració electrònica igual no és tan vàlid, llavors també hem de negociar aquesta transició de qui gestiona l'aprenentatge, en qualsevol cas hi ha una gestió de l'aprenentatge. Que la faci jo docent, que la facis tu discent, ja és el que hem de negociar, no? Però hi ha una gestió de l'aprenentatge. Llavors, una, aquesta fixar això, però cada cop més en obert, que cadascú triï on aprèn i tornem al part de l'avaluació. Llavors, bueno, veure com aquest caos de la part de baix, que tenim tot gent pululant per diferents espais d'internet, veure això com ens ho acabem menjant. Preguntes, respostes, dubtes. Aquí teniu la presentació per baixar-vos-la. Espero que hagi estat útil per tothom. Gràcies.